Pedri sobre Tchouaméni, recupera la pilota el Madrid, la passada a l'esquena de Koundé, no estan fora de joc Vinícius, drible Iñaki Peña, la rematada i el gol. Crec que és una errada greu de Koundé, que se'n passa la patada, la passada per Vinícius, que jo crec que està en posició correcta. M10 passada a l'espai a l'esquena de la defensa del Barça per Rodrigo, Rodrigo, Vinícius i el segon. Gol del Madrid, gol de Vinícius. Rodrigo, que torna a demostrar, com en el primer gol ha demostrat Vinícius, que a l'esquena de la defensa del Barça avui hi ha una autopista sense peatge. Es planten en el 2-1 davant d'Iñaki Peña, li fa la passada a l'amor a Vinícius, que només l'ha d'acompanyar. Gol del Real Madrid, gol de Vinícius, compta, eh? Minut 11 de la primera part. Minut 11 de la primera part, Real Madrid 2, Barça 0. En 3 minuts n'ha fet 2 Vinícius, es toca l'escut, s'assenyala l'escut del Real Madrid, també assenyala el seu compatriota Rodrigo. Fal cap enrere per Bellingham. Bellingham cross, cross el primer toc. Ara ha jugat tan ràpid cross que no han tingut temps de xiular-lo. La centrada ara a l'interior de l'àrea, penal d'Araujo Vinícius. Penal? I targeta groga per Uruguaià, que no s'ho explica. Els jugadors del Barça envolten en protestes Martínez Munuera, estan indignats. També Xavi fa que no amb el dit índex al quart àrbitre, que l'envia a callar. Va fent que no amb el dit índex Xavi, amb insistència. Els jugadors del Barça continuen envoltant l'àrbitre Araujo, indignats. Però això s'haurà de veure, no? Ha xiulat un penal? Des que no xiulen. Però perquè l'ha empantat, potser, o... Sí, sí, és... Sí? Entenc que el desequilibra amb el cos. Jo no veig cap braç. A veure, és que no ens han ensenyat cap repetició encara. Vinícius de seguida ha rigut i ha fet el gest d'ensenya la targeta, ensenya la targeta. Ui, l'agafa pel coll amb el braç esquerre, a veure, no? Què fa ara, ujo, hòstia. El toca. És penal, eh? Estic convençut que el toca molt poc. El que passa és que ja estem amb allò de la televisió, tampoc t'ho traurà, perquè li posa el braç per sobre del coll. Ara, jo estic convençut que el toca tan poc que no és penal de res. I està davant de porteria. Per mi està ben xiulat. Estalvia tu. És de passar ell, perquè a més la pilota havia passat pràcticament per sobre de l'inici. És veritat que no... No, xiulen molt poc aquests penals, eh? Encara que s'hagi vist molt... Però és molt evident. Són ells dos absolutament sols a l'àrea davant del porter. És això. Vull dir, no és que hi hagi una munió de jugadors al voltant. Es veu molt. I el xutarà el mateix Vinícius buscant el hat-trick. Exactament, Vinícius buscant el hat-trick. Al minut 38, doncs mira, el Barça... que s'havia acostat al Madrid amb el golaç de Lewandowski i amb aquest penal al Madrid, que pot tornar a posar dos gols de diferència en el marcador. Iñaki Peña sota el travesser, a veure Vinícius, va cap a la pilota, el xut, gol. Doncs mira, havien dominat cap a on aniria la Valverde, cau a terra, el frena inicialment Balde. Hòstia, Balde, quan feia que no deia Balde? La passada ara per Valverde obliga a anar-se'n cap a l'esquerra Christensen, la centrada de Valverde, Vinícius rep amb espai a l'interior de l'àrea, el control amb la cuixa, encara la centrada del rebuig, la rematada de Rodrigo i el gol. Gol del Madrid, gol de Rodrigo davant la passivitat defensiva del Barça. A veure. Tu pots perdre un partit contra el Real Madrid? És clar que sí. Pots perdre una final contra el Real Madrid? És clar que sí. Només faltaria. Però així? De debò? Així? Y sí, espero que lo hayáis disfrutado. Ahí están todos los audios de la narración de Rack 1, que ayer obviamente lo pasaron muy mal. Es lo que tiene cuando vas alardeando, cuando vas jactándote, cuando vas riéndote de absolutamente todo y al final te pasan por encima. Es este tipo de cosas las que nos hacen tanta ilusión. Así que bueno, pues espero que lo hayáis disfrutado tanto como yo, porque siempre echando bilis y siempre echando espumarajos por la boca contra el Real Madrid, al final cuando te pasa por encima 4-1, ni más ni menos. Ojo, el Madrid 9 goles
en dos partidos al Atlético de Madrid y al FC Barcelona. O sea, para que os hagáis una idea de dónde está el nivelazo de este equipo. O sea, es una absoluta locura, es una absoluta barbaridad. Así que bueno, también habrá que escuchar a Mr. Seitan a ver qué dice, que de verdad tengo muchísimas ganas. Es Racuno, es Mr. Seitan y todos estos culés que al final han mordido el polvo.